eSalut Metrosud és una aplicació que hem dissenyat per millorar el teu estat de salut. Està integrada a l'aplicació de l'Hospital Universitari de Bellvitge al meu Hub. Per accedir-hi per primera vegada hauràs de descarregar-te l'aplicació al meu Hub i registrar-te. L'ús d'aquesta aplicació et serà prescrit com a part del teu tractament. Això vol dir que els continguts, consells i notícies estaran personalitzats per a tu segons les teves necessitats. El teu equip assistencial t'explicarà el seu funcionament i els continguts als que pots accedir. eSalut Metrosud és una aplicació intuïtiva que et permet configurar l'idioma, ampliar la imatge i accedir a les diferents funcionalitats, fent clic a les icones o al desplegable del menú. Si tens tasques a realitzar, rebràs via SMS una notificació i a la mateixa aplicació veuràs una alerta, un globus vermell, a la icona corresponent amb un número que t'indica les accions pendents. Pots trobar els següents apartats en funció del que l'equip assistencial hagi escollit per a tu. Qüestionaris. Són una sèrie de preguntes sobre la teva salut. Les teves respostes les valorarà l'equip assistencial. A la teva evolució es mostraran les dades que has anat introduint i podràs fer un seguiment del teu progrés. Avisos. Després d'emplenar els qüestionaris, hauràs de revisar aquí si s'ha generat un avís en funció del que has respost. A l'apartat de consells hi trobaràs contingut educatiu de salut en diferents formats com infografies, vídeos o documents descarregables. Exercicis, hi haurà activitats físiques progressives i adaptades a les teves possibilitats. Jocs. Aquí podràs aprendre i entrenar diferents habilitats d'una manera lúdica. Notícies t'ofereix un recull d'informació actualitzada sobre novetats en temes de salut i continguts que són adients per a tu. Contacta amb nosaltres, una icona d'assistència tècnica per si tens problemes amb l'aplicació. l'eSalut Metrosud està pensada per a tu i el teu benestar. Sumem junts per la teva salut.